Hola, què tal? Molt bona tarda. La Fira de l'Oliva de Can Anglada consolida amb èxit la segona edició. Els visitants han pogut endinsar-se en el món de l'oli a través d'una seixantena de parades de venda d'oli, olives i productes derivats. Ha estat una de les activitats destacades a Terrassa aquest cap de setmana, però també n'hi ha hagut d'altres que destaquem en titulars. L'organització Terrassa pels Refugiats ha organitzat una jornada solidària a l'Ateneu Candela amb concerts i una paella popular per recaptar fons a favor de l'ONG Lighthouse Relief. Prop de mil persones han participat a la tercera cursa solidària per la justícia social a Terrassa. S'han recollit prop de 4 tones i mitja d'aliments i més de 2.700 euros. Els castellers de Terrassa signen una bona actuació a la diada del local, una jornada que els ha servit per encarar la nova temporada amb ganes de fer castells i créixer com a colla. Molts terrassenys han passat aquest cap de setmana per Can Anglada amb motiu de la segona edició de la Fira de l'Oliva. Aquest any s'hi han instal·lat 60 parades i s'han fet activitats diverses, com degustacions d'olis o activitats infantils, un certamen que es va consolidant a la ciutat. Després de l'èxit assolit l'any passat, Can Anglada ha tornat a celebrar aquest dissabte una nova edició de la Fira de l'Oliva. Malgrat que el temps no ha acompanyat massa, molts terrassencs de tots els barris s'han acostat als carrers Sant Tomàs, Sant Cosme i a la plaça de Can Anglada, on s'han instal·lat parades de venda d'oli, olives i productes derivats. Bueno, hem passat d'unes 40 l'any passat a unes 60 aquest any, entre entitats, gent que ha vingut de fora de Terrassa a vendre la seva oliva, el seu oli, i el comerç del barri. A banda del comerç del carrer, durant tot el dia s'han realitzat diferents activitats i tallers relacionats amb l'oliva i els seus derivats, així com activitats culturals de tota mena. La Biblioteca del Districte 2 ha acollit xerrades sobre la història de l'oli a la comarca o els beneficis de l'anomenat hort líquid el que fa és recollir una mica els orígens també ancestrals de, del que eren aquestes terres on es troba avui el barri, no? La, les oliveres eren, eren, eren molt presents, però també serveix com, com a leitmotiv, com, com a excusa, perquè a través de l'oliva doncs arrenquem tot un moviment des de l'ecologia, l'oli i, i tot allò que s'hi envolta i afegim, evidentment, tota la resta de, del, del comerç, no? Així mateix, s'han ofert degustacions i alguna masterclass per descobrir els valors gustatius de l'oli. Mai havia provat l'oli sense pa, llavors el provar-lo així en, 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 com un, en un got, tal qual directe a, a la llengua, doncs, pues, bueno, està bé, no sé, notes si és afruitat, si no, si és dolç, amarg, així. D'aquesta manera, Can Anglada ha tornat a consolidar un segon any d'un esdeveniment de ciutat que ha tornat a ser un èxit tant per la gent del barri com per la gent de fora. Una de les activitats estrella ha estat el segon concurs i ruta d'etapes de la Fira de l'Oliva de Can Anglada, que es va iniciar el passat 25 de març i que s'allargarà fins al proper 10 d'abril. En total, una vintena de bars i restaurants del barri ofereixen una etapa basada en l'oliva i l'oli i una beguda per 2 euros amb 50. La plaça de la bicicleta ha estat al punt de trobada i de sortida aquest diumenge a una nova pedalada comarcal reivindicativa sota el lema Sabadell, Sant Quirze i Terrassa tenim molt en comú, carril bici per la Nacional 150. Tres entitats de la comarca, entre elles Bici Terrassa Club Viter, han preparat aquest acte per a totes les edats per reivindicar la necessitat d'unir els tres municipis amb un carril bici còmode i segur per als desplaçaments amb bicicleta i també a peu. A les 10 del matí sortien tres grups de forma simultània en un ambient lúdic i familiar i han circulat per la N-150 ocupant el carril de circulació. La trobada dels tres grups s'ha produït en el quilòmetre 15 de la Nacional 150 davant del Consell Comarcal. La tornada s'ha fet per camins de l'entorn natural. L'associació Bici Terrassa Club Viter també organitza pedalades per demanar el carril bici entre Terrassa i Matadepera. El tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, ha participat en aquesta tercera pedalada comarcal reivindicativa. I la balconada de l'edifici consistorial ha lluit aquest dissabte al vespre de color blau per conscienciar sobre el trastorn de l'autisme i fer visible la tasca que es realitza per aconseguir més mesures per promoure la inclusió social de les persones amb trastorn de l'espectre de l'autisme. D'aquesta manera, la ciutat s'ha volgut adherir a la celebració del Dia Mundial de Conscienciació sobre l'Autisme. L'autisme és un grup de trastorns del desenvolupament neurològic que es manifesta obstaculitzant l'aprenentatge d'habilitats de comunicació i de relacions socials, així també com la imaginació i la conducta. A Terrassa hi ha diverses entitats que defensen els drets de les persones amb aquest trastorn, com ara l'associació TEA Asperger del Vallès Occidental, l'associació Pares i Professionals Protea de Terrassa, Vila de Cavalls i persones amb trastorns d'habilitats socials. Terrassa suma un gra de sorra més a l'ajuda pels refugiats atrapats a Grècia. L'organització Terrassa per Refugiats ha organitzat aquest diumenge una jornada solidària a l'Ateneu Candela amb concerts i una paella popular amb l'objectiu de recaptar fons a favor de l'ONG Lighthouse Relief. de refugiats d'Idomeni a Grècia, una xifra que preocupa molts ciutadans europeus i que posa el crit al cel de moltes ONGs que lluiten per millorar les condicions de vida de tota aquesta gent que fuig de la guerra. I precisament aquestes preocupacions són les que han mogut un grup de terrassencs que des de fa poc més de dues setmanes s'han organitzat per recollir diners i sumar així un gra de sorra més a l'ajuda humanitària de la zona. Ara mateix eh, bueno, hem fet dues reunions i estem treballant molt per xarxes i som unes 25 persones, 25-30 persones, i res, això, és que vull dir, som gent a títol individual que hem decidit que s'havia de fer alguna cosa i aquí està. Durant tota la setmana han passejat una guardiola solidària pels carrers de la ciutat. El plat fort, però, ha estat el diumenge. I és que a Terrassa per Refugiats ha organitzat una marató de música i art en directe a l'Ateneu Candela amb la participació d'artistes locals molt diversos com músics de Pantaleó, la Flor de l'Otro, de Callaus o la ballarina Noelia Quirós o l'il·lustrador Miquel Montlló a part de l'acte solidari d'intentar ajudar una miqueta a tot el que no estan ajudant els estats, m'han convidat a tocar, llavors he vingut una miqueta això, a col·laborar tant musicalment com personalment. L'esdeveniment, que ha començat a les 12 del migdia i s'ha allargat fins les 8 del vespre, ha comptat també amb la participació del col·lectiu Espai Gastronòmic Terrasenc, que ha ofert una paella solidària per a 200 comensals. Per l'ajuda dels refugiats, per poder contribuir una mica amb, amb ells, no? un petit granet de cadascú, sempre va bé. Tots els diners recollits durant aquesta jornada solidària i els dies anteriors s'enviaran a l'organització Lighthouse Relief, una associació independent que treballa sobre el terreny ajudant a les embarcacions a les costes de Lesbos, així com als camps de refugiats. Terrassa ha celebrat aquest dissabte el primer aniversari de la plaça dedicada al missioner i cooperant internacional Vicenç Ferrer. Està situada a l'espai delimitat pels carrers de mossèn Porçals i de Catalunya, amb accés des d'aquestes dues vies a la illa compresa entre els carrers de Milibadiella i Dègara, a tocar del Parc del Nord. Vicenç Ferrer està considerat com una de les persones més actives en l'ajuda, la solidaritat i la cooperació amb el Tercer Món. Va crear una fundació que porta el seu nom i va ser nominat dues vegades el Premi Nobel de la Pau. La regidora de Solidaritat i Cooperació, Maruja Rambla, ha assistit als actes de commemoració d'aquest primer aniversari de la inauguració de la plaça de Vicenç Ferrer, organitzats per la Fundació Vicenç Ferrer. La Policia Nacional ha detingut set persones, una d'elles a Terrassa, per la venda de descodificadors manipulats que permetien l'accés il·legal a la televisió de pagament. Els arrestats publicitaven la seva venda en pàgines d'internet anunciant que el comprador podria veure contingut de pagament, especialment els partits de futbol. La policia municipal ha, en... ha participat en l'operació que també s'ha dut a terme a Madrid, Cuevas, Bajas, a Màlaga, Toledo i Còrdoba. Comencem els esports amb futbol, amb un Terrassa que ha patit i molt contra el CUE de la classificació, el Masnou. Els agarens han aconseguit finalment guanyar per 2 a 1 a casa. L'equip de Toni Rodríguez ja es distancia 5 punts dels llocs de descens, però diumenge visitarà un altre rival directe per la permanència, el Palamós. El Terrassa Futbol Club ha sumat aquest diumenge la segona victòria consecutiva a l'Olímpic, tot i que ha hagut de patir per fer-se amb els tres punts davant de la visita del Cue, el Masnou, Nou, a qui ha derrotat finalment per 2 a 1. Els de Toni Rodríguez han hagut de remuntar un marcador adverge que als 7 minuts Nico Pandiani ha rematat de cap a plaer a la sortida d'un córner. La defensa del Terrassa ha vedat, però Àngel de la Torre ha equilibrat de nou el partit. El davantí ha aprofitat una bona assistència de Joan Grassa per batre Marc Priego. Amb l'1-1 s'ha arribat al descans. El segon temps ha estat més obert, amb ocasions per a un i altre equip, i també s'han reclamat dos penals en les dues àrees que l'àrbitre no ha considerat així. Manu Martín, amb les seves intervencions, ha evitat que el Masnou es tornés a posar per davant en desviar un xut de Matamala, que ha acabat tocant el pal. L'entrada d'Adri, Òscar i Carles Güell, ha donat més verticalitat ofensiva a un Terrassa que en el minut 79 ha fet el 2-1. La centrada de Boniquet l'envia a Güell al fons de la porteria. El Masnou no havia dit la seva última paraula i, de nou, Manu Martín ha estat providencial en desviar una espectacular xilena de Pandiani. Aquí, quan vam agafar l'equip, s'havia de salvar. Doncs, llavors hem de fer els 45 el més aviat possible. No podem, ara no podem dir que, que hòstia, que, bo, que bons que som, que guapos. No, no serveix això. O sigui, la situació era crítica i, i encara no està refet. O sigui, continua sent crítica. Ha vingut el culista ens, ens ho posa molt difícil, o sigui, si volem guanyar Palamós pensant que hem guanyat que portem 7 de 9, tornarem en 7 de 12. El Terrassa suma 7 dels últims 9 punts possibles i ja es a 5 punts dels llocs de descens. Diumenge visita un altre rival directe per la permanència, el Palamós. I en hoquei herba masculí, derrota de l'Atlètic contra el Polo per 1-2. Tot i que els de Roger Pallarols venien amb bones sensacions de l'Eurohockey League i han lluitat per la victòria, els barcelonins s'han emportat els 3 punts. Per la seva banda, la gara ha guanyat l'Atlético de San Sebastián i es jugarà el lideratge amb el Polo la propera jornada. L'Atlètic no ha pogut allargar la ratxa de victòries després de la seva històrica classificació per a la Final Four de l'Eurohockey League i aquest diumenge ha perdut per 1 a 2 amb el líder de la Lliga, el Polo. Ha estat un duel vibrant i que s'ha viscut amb molta intensitat i tensió, tant a les banquetes com al terreny de joc. Als dos minuts, Borja Llorenç ha posat a prova Marc Calzada, de nou un dels millors del seu equip. Dani Malgosa, amb una rematada de revés que ha marxat fora i Pol Parrilla en un penal córner, han pogut posar en avantatge el conjunt de Roger Pallarols. Calzada ha estat de nou providencial en aturar un xut de penal de Xavi Lleonar. En el segon quart, Lucas Vila, per part del Polo, i Ignasi Torres, per part de l'Atlètic, han pogut inaugurar el marcador. Amb 0 a 0 s'ha arribat al descans. En el primer minut de la represa, els barcelonins s'han posat per davant, mitjançant David Alegre, un avantatge que l'haguessin pogut ampliar si Lleonar no hagués fallat un estruc davant de Calzada. L'Atlètic, en canvi, sí que ha aprofitat la pena màxima per equilibrar el partit a través de Marc Sallés. El Polo, tot i jugar amb inferioritat numèrica, ha acabat emportant-se el triomf amb un penal córner transformat per Salva Piera. Uh, hem de ser conscients, i qui no, qui no ho vegi és que no, no hi entén, és que el Polo està amb uh, tot, un pas per damunt de tothom. I tot el que sigui competir amb ells i estar en un partit igualat amb les nostres opcions de guanyar, doncs és positiu per nosaltres. Veníem de d'un correctiu brutal a la Copa del Rei, amb manca d'actitud, amb manca d'agressivitat, amb manca de confiança, i en canvi avui hem passat a l'altre extrem, vull dir que avui No dic que, òbviament, que no siguin justos vencedors, perquè és just que hagin guanyat, però també haguéssim pogut guanyar nosaltres perfectament. L'Atlètic es manté tercer, mentre que el Polo defensarà la pròxima jornada el liderat davant Ligara. Els ratllats, segons, han guanyat 0-1 l'Atlético San Sebastián. I en hoquei que herba femení, el Club Agara no ha pogut amb un júnior molt superior al Pla del Bonaire i ha caigut per 0 a 3. En canvi, les noies del Club de Portiu Terra s'han superat 1 a 3 al Jolaceta i s'apropen a les de la Gara a la classificació. Cara i creu per als equips terrassencs a la divisió d'honor femenina. El Club Agara ha estat la nota negativa de la jornada, en perdre clarament per 0 a 3 a casa davant del júnior. Les sancugatenques han estat superiors al conjunt de Nacho Fernández, que difícilment tindrà el factor camp a favor als play-off pel títol quan resten tres jornades per acabar la fase regular. Les visitants, que han vist com els anul·laven un gol en el primer quart, han dominat totes les facetes del joc i en tan sols un minut han encarrilat la victòria. Primer ha estat la garenca Carlota Pachamé, qui ha aprofitat un error de la defensa ratllada per fer el 0-1. I en la següent jugada ha arribat el segon gol del júnior, mitjançant Anagil. Gil. El 0 a 2 al descans no ha fet reaccionar una gara que als dos minuts de la represa ha encaixat el tercer, obra de Cristina Guinea. Sabemos que son superiores, sí, que vienen jugando en bloques desde hace mucho tiempo y están donde están por lo que hacen, pero los, el primer cuarto y parte del segundo lo hicimos muy bien, pero bueno, el gol nos descolocó y, y ahí empezaron un poquito las dudas. L'Ega es manté cinquè, amb 22 punts, però veu com el club deportiu Terrassa l'atrapa a la classificació. L'equip de Ferran Díaz s'ha imposat a domicili al Jola Zeta per 1 a 3. Parlem ara d'atletisme i és que la tercera cursa per la justícia social ha batut rècords de participació i recaptació. La cita esportiva ha recaptat prop de 4 tones i mitja d'aliments i més de 2.700 euros. El primer a creuar la, meta de, la línia de meta ha estat el terrassenc Jaume Leiva. Prop de mil persones han participat aquest diumenge al matí a la tercera edició de la Cursa Solidària per la Justícia Social a Terrassa. La cita esportiva va total el record de participació i ha recaptat prop de 4 tones i mitja d'aliments i més de 2.700 euros. I és que per a la cursa infantil el preu ha estat d'un euro i un quilo d'aliments, mentre que la d'adults ha estat de 3 euros i 5 quilos. La cursa ha servit doncs, per denunciar les conseqüències de la crisi que estan patint moltes famílies a la ciutat i a la comarca i donar així un petit impuls a les entitats que dia a dia estan al peu del canó per ajudar a combatre aquesta situació. L'organització ha anat a càrrec de comissions obreres i Prodis, juntament amb la col·laboració del Consell Esportiu, Creu Roja i l'Ajuntament. Les tres reivindicacions d'aquest any, no? la recollida d'aliments per l'emergència social, que encara no remeteix, eh, la eliminació de barreres físiques i mentals, i per això la participació dels companys i companyes de, de Prodis, i aquest any, eh, prou violències masclistes, lògicament, és un ingredient també per acabar, una xacra social. Curses com aquestes ens permeten no? explicar a la gent que la paràlisi cerebral no és res més que un impediment que pots arribar a tenir a l'hora de caminar o a l'hora de parlar, però res més, tenim els mateixos somnis, tenim els mateixos reptes, tenim les mateixes ganes de fer les coses que els altres. Els més de 4.000 quilos de productes que s'han recaptat seran gestionats per la Creu Roja i repartits al rebost, que és qui dona aquest servei a la ciutadania que ho necessita. De fet, aquest ha estat l'alicient de molts corredors que s'han decidit a córrer per una bona causa. Corre per corre, i ja que pots participar i aportar i donar suport a la gent i i ajudar una miqueta a millorar la societat aquesta doncs molt millor. Faig atleta amb motor, o sigui, vaig portant un nen amb cadira de rodes i la trobo una iniciativa boníssima. És la manera de que els nens també que, bueno, que no tenen mobilitat, nens i adults, pues, tinguin l'oportunitat de córrer com la resta. El punt de partida del recorregut ha estat l'Avinguda Béjar, a l'alçada de la carretera Mata de A les 10 del matí s'ha donat el tret de sortida a la cursa infantil, novetat d'enguany, d'entre 500 i 1.500 metres de recorregut, segons l'edat. I finalment a les 11 en punt ha engegat la cursa de poc més de 5 quilòmetres, encapçalada pels corredors de Prodis, seguits un quart més tard de la resta d'atletes. El primer creu a creuar la línia de meta ha estat el terrassenc Jaume Leiva, amb un temps de 16 minuts i 23 segons. Darrere seu, a només un segon de distància, l'atleta Nacho Cáceres, seguit de Fernando Chamorro, que ha acabat de completar el podi, amb un temps de 16 minuts i 27 segons. Doncs bé, molt content, sobretot per la festa que s'ha muntat avui aquí a Terrassa. Al final, la competició atlètica crec que avui és el de menys, la meva victòria o la classificació o el temps que hi hagi és queda enrere davant de, de tota aquesta col·laboració i solidaritat de la gent. En categoria femenina, Laura Vilchez ha creuat la meta amb un temps de 20 minuts i 2 segons. Maria Ruiz i Ninfastela Chávez han quedat segona i tercera respectivament. Bueno, M'ha semblat una mica dura, sobretot la part final, els últims dos quilòmetres, però perquè ja estava molt cansada, hem sortit molt ràpid, però bueno, molt contenta. Així doncs, l'èxit d'enguany ha estat marcat per l'assoliment d'un doble objectiu, arribar al miler d'atletes i superar les quatre tones d'aliments. Precisament el miler de participants de la tercera edició de la cursa solidària per la justícia social a Terrassa van poder recollir el dorsal el dia anterior al California Sports. La seu de l'entitat, situada al barri del segle XX, va ser el punt neuràlgic durant tot el dissabte del lliurament dels aliments que havien de portar els participants a la cursa. Un lliurament d'aliments que anava acompanyat de l'entrega del dorsal per part dels organitzadors. Voluntaris de la delegació local de la Creu Roja es van encarregar posteriorment de gestionar-los i repartir-los al rebost. El Cinema Catalunya està d'aniversari, celebra 100 anys i aquest divendres ha acollit l'acte inaugural de commemoració d'aquest centenari amb la projecció de quatre films d'època. S'han pogut veure imatges de la indústria de Terrassa durant el 1916 o de la vaga general de 1917. L'alcalde Jordi Ballar ha volgut recordar el caràcter i la personalitat de l'únic cinema de Terrassa que ha sobreviscut a l'esclat de les sales comercials viatge en el temps per rememorar els 100 anys de vida del cinema a Catalunya. L'emblemàtica sala del carrer Sant Pere ha celebrat aquest divendres l'acte inaugural de commemoració del seu centenari, amb la projecció de quatre films d'època, tots ells rodats entre el 1914 i el 1918. El pianista Jesús Silvestre i el violinista Enric Riera, tots dos del Conservatori Municipal, s'han encarregat d'acompanyar cada fotograma amb música en directe, recreant així l'ambient i l'estil de l'etapa inicial de la sala. El primer dels quatre fragments cinematogràfics ha estat Indústria de Terrassa de 1916, el qual immortalitza alguns dels aspectes quotidians de la vida de la classe obrera garenca de principis de segle. Posteriorment s'ha projectat Collita de pomes, la cinta més antiga amb data del 1914. Els assistents també han visionat el noticiari Huelga General de 1917 i l'exhibició ha finalitzat amb el migmetratge Soldar Arms, dirigit i protagonitzat per Charles Chaplin. La Filmoteca de Catalunya ha dut a terme la tasca de recopilar i presentar aquest material històric. La cap del Centre de Conservació i Restauració d'aquesta entitat, Mariona Brutzó, ha repassat l'evolució de la sala terrasenca al llarg de l'últim segle. Neix als anys, a l'any 16, que és quan el cinema es consolida i comença a haver-hi les grans sales, com, a, com aquesta. Als anys 30-40 hi ha grans intervencions en les sales de cinema perquè arriba el sonor i aquí doncs, es fa la, la, una gran intervenció i llavors els normalment als 60 tornen a haver-hi canvis amb l'arribada de televisió i als 90 o 2000 doncs, amb l'arribada del digital. I veureu doncs, que realment segueix aquesta pauta de, dels canvis tecnològics que han anat acompanyant el cinema. A l'acte hi han assistit nombroses autoritats de diferents àmbits i institucions municipals. L'alcalde Jordi Ballart ha volgut recordar el caràcter i la personalitat de l'únic cinema de Terrassa que ha sobreviscut a l'esclat de les sales comercials. Aquí tenim un exemple de que amb constància i amb esforç és possible mantenir ben viu un model de sales de cinema d'alta qualitat, molt plural, molt obert i perfectament comercial. Però aquí comercial vol dir una altra cosa, diferent al consum massiu i estandarditzat. Vol dir que és un cinema que té públic, que és sostenible econòmicament, que té un paper cultural fonamental i que contribueix a democratitzar l'accés dels ciutadans i ciutadans a la cultura, a l'art, a la llibertat de pensar i de viure. Tot això és el que celebrem en aquest primer centenari del cinema a Catalunya. Somnis, històries, música, paraules, imatges, tot el que hem vist en aquestes pantalles i tot el que veurem i gaudirem en el futur. Els assistents han pogut gaudir també de l'exposició ubicada al vestíbul del cinema. Els actes de celebració del centenari continuaran amb diferents propostes per a tots els públics al llarg de l'any. Els castellers de Terrassa han signat una bona actuació a la diada del local de la colla que ha servit als Blau Turquesa per encarar una nova temporada. Aquesta tot just comença ara i la colla dirigida per Xavier Nouviles ja in... la inicia amb les màximes ganes i il·lusió de fer castells i créixer en membres. Els castellers de Terrassa han celebrat un any més la diada del local aquest diumenge amb una excel·lent actuació al Raval de Montserrat. Els blau turquès han començat amb bon peu la jornada amb un ja tradicional 7 de 7 a la primera ronda després d'entrar a plaça amb un pilar de 4 caminat. La colla terrassenca ha continuat amb bon peu com en Fetiriona i ha aixecat un 5 de 7 a la segona ronda. Ha estat aleshores quan els castellers de Terrassa han carregat i descarregat a la perfecció el 4 de 7 amb agulla. L'actuació ha estat idèntica a la que van signar en la darrera diada del local amb la diferència que en guany ho han descarregat tot. Una diada que els serveix doncs, per encarar una temporada que tot just comença ara amb les màximes ganes i il·lusió de fer castells i créixer com a colla. Són castells que per les alçades de temporada les que estem està, està prou bé. Lo important però és el treball que s'està fent a l'assaig, on aquí sí estem assajant construccions de, de més dificultat. Aquest any el, la nostra idea és poder consolidar el 3 i el 4 de 8. Eh, fa anys que perseguim això, realment són, són castells que, que costa d'assolir. Els blau turquers han compartit plaça amb tres colles més. Els castellers de Cornellà, que han aconseguit un 3 de 7, un 4 de 7 i un 4 de 6 amb agulla. Per la seva banda, els tirallongues de Manresa han tornat a casa havent aixecat un 3 de 6 amb agulla, un 2 de 6 i un 3 de 6. I finalment els castellers de Caldes, que han descarregat un 3 de 7, un 4 de 6 amb agulla i un 4 de 7 en segon intent. La Seu de Gara ha acollit una representació de la passió amb llenguatge del segle XXI. El muntatge estava programat pel mateix diumenge de Rans, però es va haver de posposar pel mal temps de Setmana Santa. L'espectacle ha combinat imatges de refugiats i pobresa amb actors que interpretaven les darreres hores de Jesús. La seu Gara ha estat aquest diumenge a la tarda escenari de la representació d'un passatge de la Bíblia que escenifica les últimes hores de Jesucrist abans de la seva mort. Les inclemències meteorològiques van fer que aquesta escenografia programada pel mateix diumenge de Rams s'hagués de posposar aquesta setmana. Sota el títol La passió a la seu, seguint les passes de Sant Nebridi, la escenografia s'ha marcat dins els actes culturals de Setmana Santa que celebra el barri de les Arenes i Sant Pere, organitzats per la Delegació de Cultura del Bisbat de Terrassa. La representació s'ha fet dins l'església de Sant Pere amb un centenar de participants de totes les edats. Entre ells, l'MC Cor, Camber Choir, la Coral Renaixença, infants dels grups de catequesi i de les Arenes i Sant Pere, així com la soprano Laia Camps o Josep Harque en el paper de Sant Nebridi. L'espectacle s'ha iniciat amb unes imatges de guerra, pobresa i refugiats projectades a l'absis de Sant Pere, mentre que els diferents actors interpretaven els seus papers a la passió. En definitiva, un espectacle amb imatges, música i paraules per viure la passió a través del llenguatge del segle XXI. Ens acomiadem més notícies al terrassadigital.cat i a través de Facebook i Twitter. A partir de les 8 tindreu més informació amb les notícies del vespre. I tot seguit, al quarto de reixa, Quico Simó entrevistarà Mustafa Ben Alfassi Mesuar, president de la comunitat musulmana de Terrassa. Gràcies per acompanyar-nos un dia més. Bona tarda i fins demà.